La Filmoteca serà aquest any la seu de la 9a edició de Game Lab, la Fira Internacional del Videojoc i l'Oci Interactiu, un aparador per a les empreses locals que busquen internacionalitzar-se i per a les empreses estrangeres que volen entrar al mercat espanyol. Entre el 26 i el 28 de juny, Game Lab reunirà als seus seminaris i conferències primeres figures del sector, com ara Marc Cerny, responsable màxim de la nova PS4 de Sony. Este tipo de foros es fundamental para poder contagiarse de formatos y de mecánicas que han sido eficaces, que además cambian cada 6 meses y que deben ser estimulantes y creativas. El 2012, a l'estat espanyol es va incrementar un 17% el consum de videojocs i la xifra de jugadors va arribar als 17 milions, un 13% més que l'any anterior. Un sector que en el momento que está viviendo el sector ahora mismo puede ser un puente fundamental para la economía del país, y que en el que hay empresas pues ya de un prestigio internacional notable, ¿no? Tanto en Barcelona como en Cataluña y en España. Catalunya concentra un centenar d'empreses del sector del videojoc i l'oci interactiu, de les 200 que s'hi dediquen a tot l'estat espanyol. El 36% d'aquestes empreses que es dediquen al desenvolupament d'aquest tipus d'iniciativa està a Catalunya i bé, és la continuïtat natural de tot el procés de solidesa del paper de la creativitat en el nostre país. Europa ens considera el 5è clúster creatiu d'Europa, doncs bé, amb aquestes coses ens hi reafirmem. La fira també habilita una zona de reunions per posar en contacte clients potencials i socis estratègics.